Hola, sóc la Bàrbara Martínez de Top Sailing Charter. Estem a la Marina de Alimos, la més gran de Grècia. Aquí hi ha moltíssims velers, catamarans, motores que us podem oferir per llogar, per fer diferents itineraris per la zona de Grècia. Tant sigui l'article d'As, com esporades, com el golf Saroni, o des de l'Efkas, com fer les